temporada per altra, heu doblat el nombre de nens i nenes que juguen amb vosaltres. Què passa allà? Quin és el secret? Doncs mira, la veritat és que hem treballat un projecte que el podríem dividir en diversos processos. No? Vam començar primer amb una fase de captació. Això ho vam fer acudint a la Fira de l'Esport de Badalona, vam treure també les taules d'escacs a la Rambla de Badalona, on jo vaig fer unes simultànies amb la gent, i així vam captar l'atenció dels pares i els nens que s'apropaven per allà. No? I quan ja vam tenir uns quants nens, el que vam fer va ser implementar el nostre projecte, vam dividir les classes en 4 nivells i ens vam proposar fer unes classes que fossin molt dinàmiques. Per exemple, com a anècdota, jo utilitzo el mètode de les flexions, que li dic, no? Per exemple, quan ensenyem una partida, clar, una partida pot ser o molt divertida o molt avorrida, no? Però quan arriben els moments crítics, el que faig jo és repartir flexions. És a dir, si tu l'encertes, pots donar-li 5 flexions a qui vulguis de la classe, no? Que bo, que bo. I això és molt divertit perquè quan acaben les classes tothom es posa a tope allà per repartir flexions a qui sigui i després quan acaba la classe les fan. Però realment el nostre secret, el nostre tret diferencial està un cop acaben les classes. O sigui, quan acaben les classes allò és una festa als escacs. El cor de Marina és una festa als escacs. Fem allà entre professors, alumnes, ràpides entre tots, passapeses de 4, 6, 8 jugadors i clar, tenim un avantatge, que els profes són molt joves i diguem-ne que hem aconseguit tenir una connexió especial